totes les persones que al llarg dels anys han parlat del projecte de Ràdio Televisió Cardedeu, n'hi ha una que ens ha fet especialment il·lusió trobar-la a l'arxiu de la tele, la del polític pacifista Lluís Maria Xirinacs. Deia de nosaltres el 1984 que era un projecte de demostració de poder de poble que no es limitava a esperar que els poders, l'administració, ho faci tot. Descansi en pau, Lluís Maria Xirinacs, nosaltres el recordem amb aquesta entrevista que li va fer el periodista Pep Vilà. La qüestió que en podríem dir municipal i política passar precisament el divendres a la nit també per aquest mateix edifici, el Casal dels Jubilats i Associacions, ja que la planta de dalt tingueren lloc les jornades universitàries, unes jornades universitàries en les quals aquesta setmana tingueren un convidat important, com és en Xirinacs. Precisament amb ell parlàvem i amb ell vam fer aquesta entrevista. Per què no expliques una mica què està fent en aquests moments el Xirinacs? Mira, el Xirinacs va deixar la política quan va descobrir aquest home. Aquest home és curiós, un dia li va dir, diu, tu fas de polític però no tens un autèntic programa polític ben pensat. Diu, vine, estudia una mica, estudiem i després hi tornaràs. I em va interessar sobretot perquè jo vaig arribar ja amb un convenciment pràctic de que l'economia controlava la política. I aleshores, entrant en el món econòmic, m'ha fascinat per imperatius polítics i socials i inclús espirituals, si vols tu. I des de fa 5 o 6 anys jo estic treballant amb economia. Les idees d'aquest senyor ja les he plasmat en una espècie de llibre de 800 pàgines que no és un llibre publicat, sinó que és una eina de treball del qual estan sortint una sèrie de llibrets, una sèrie de coses, i de resultes d'això jo mateix em vaig sentir inclinat a ficar-me en la pràctica del món de l'economia, el món de l'empresa i tot això, i estic treballant amb empresa i simultanejant els estudis teòrics i pràctics, i ja veurem on arribarem amb tot això. I el nostre grupet aquest, doncs, expandim aquestes idees, a Barcelona hi ha gent que ho estudia, a València hi ha un grup que es diu Grup Agustí Xaló, que ho estudia, a Màlaga hi ha un grup que ho estudia, i estem en aquesta fase d'estudi d'expansió. Així, en resumint-ho, potser perquè sembla que tens pressa, una mica quin és aquest sentit de l'economia, en aquest cas, que plantegeu? Resumint, molt mal resumit, perquè és una cosa molt complexa. Pensa que tenim projectes de llei molt més treballats, per exemple, que els que pugui tenir el PSOE, perquè vegis el complex que és tot això, no? Doncs, però dit d'una manera molt senzilleta, és intentar buscar una solució a l'impàs, a l'atzucac econòmic que té la humanitat, anant més enllà de la confrontació est-oest, del capitalisme i socialisme, és a dir, de la llibertat econòmica i de la justícia econòmica. No? I superar aquesta antinòmia és un problema que tota la humanitat l'està buscant des de fa bastants anys i que de moment no s'ha trobat solucions satisfactòries. I nosaltres en tenim una, que no sabem si és satisfactòria o no encara, i l'estem aprofundint, i a més aquestes coses fins que no es proven no se sap si són bones o dolentes, no? Però és una cosa molt ambiciosa. A més, no se l'ha inventat aquest senyor aquesta cosa, és a dir, no és una idea de l'Agustí Xaló, sinó que ell l'ha tret d'altre, és una cosa molt sèria i molt, va de molt enllà. I permet la llibertat de mercat, la llibertat d'empresa, la propietat privada, i per altra banda, doncs, permet un mecanisme que no desequilibri això i que permeti una justícia social. Ara explicar això, doncs, és una miqueta llarg, i els nostres oients o televisors o telespectadors que no han pogut assistir a aquesta reunió, doncs em penso que una mica més que el que explico jo ho sentiran si, o veuran si passen el vídeo de tot el que hem fet aquesta nit. D'altra banda, sí. Hem fet aquesta nit gràcies a vosaltres, eh? Aquí s'ha d'agrair aquest servei tan gran, sí. D'altra banda, has dit que potser aquest pas és potser per tornar al món de la política. De la teva experiència passada, en tens ganes de tornar o de plantejar-te tornar? I jo vaig entrar a la política no perquè em sentís amb gran vocació política, sinó perquè em van donar una empenta i em vaig trobar ballant allà al mig. La vocació social sí que la tinc, però la política no sabia si la tenia o no, i encara no ho sé si la tinc o no. De tal manera que si això porta que es tardi uns quants anys a madurar políticament, i en aquesta maduració, en aquests anys, jo ja no sóc interessat, que convé que siguin altres, doncs que siguin altres. El que sí que crec és que això té d'acabar en política, però que aquesta política l'hagi de portar jo, personalment, això és una qüestió que no té importància. Per acabar, un home com tu, un home com el Xirinacs, què en pensa de nosaltres, en aquest cas de Ràdio Televisió Cardedeu, i de l'experiència que pot suposar per una comunitat de tenir un mitjà tan poderós com la televisió al seu servei? Bé, jo crec una demostració del poder del poble, vosaltres, del poder de la gent que no es limita a esperar-ho tot dels poders constituïts.
i que creuen que la força del poble i que les coses s'han de fer des de baix. Són un exemple intel·ligent, la gent està enganyada, es pensa que el mitjà televisiu és un mitjà mastodòntic i resulta que vosaltres amb un tres i no res l'heu muntat i l'heu mantingut. A més, heu tingut el coratge de resistir a les embranzides legals, no? I heu resistit dintre de la il·legalitat, heu resistit per demostrar que allò que deia el Plató, saps? Deia que la política és una cosa més important per deixar-la només en mans de polítics. Doncs també podríem dir que la legalitat és una cosa més important per deixar-la només en mans de la legalitat establerta. Vosaltres esteu creant legalitat. A Anglaterra, que tenen dret costumer, dret de costum, vosaltres quasi ja seríeu llei. Perquè ja fa quants anys fa? Quants, quants? Pues jo no sé si a Anglaterra ja es consideraria llei el sol fet de que la Guàrdia Civil i la policia no han pogut amb vosaltres. Doncs d'acord per aquestes paraules, sobretot les darreres. Gràcies pel vostre exemple. Als anys 80, a banda de restriccions per emprendre projectes de pluralitat democràtica, encara era obligatori fer el servei militar. Doncs bé, al nostre poble vam tenir un jove empresonat per la Guàrdia Civil perquè llavors es coneixia com a objector de consciència, en Francesc Alexandri. Allò va aixecar molt de rebombori, fins i tot amb manifestacions al poble. Hola, molt bona nit. Són en aquests moments 8 i 10. Avui, al carrer informatiu, no el comencem des dels nostres estudis, sinó que el comencem des d'un altre lloc. Dimecres passat, dia 10, sortia de l'Hospital Militar de Barcelona un jove cardedeuenc, en Cesc Alexandri. Ja n'hem parlat en diferents ocasions i també en aquest mateix carrer informatiu de la història que ha envoltat en Cesc Alexandri. I finalment avui podem entrevistar el personatge que ha estat al centre noticiable durant molt de temps, durant molt de mesos. I el cert és que abans hem dit que eren les 8 i 10 perquè aquesta entrevista l'estem gravant fora dels nostres estudis, ja que en Cesc Alexandri encara està sota arrest i podríem dir que està en presó atenuada, però amb un règim que també es podria definir com arrest domiciliari. Tot això en parlarem amb ell. En primer lloc, Cesc, enhorabona, ja que tornes a estar a casa, tot i que en aquests moments estigués en una situació encara de presó. Gràcies. Va sortir dimecres. Per què ens expliques en primer lloc això? En aquests moments, quina és la teva situació exacta? Bé, en aquests moments estic en presó atenuada. El que passa que presó atenuada vol dir que hauria d'estar en un quartel i sense poder sortir d'allà, no? El que passa és que com que fa un parell de setmanes, una cosa així, em van donar per esclaus temporal, en aquest moment no soc militar i llavors no puc estar complint aquesta presó en un quartel i haver de complir casa. No m'ho passa, estic aquí. De fet, podríem dir que si aquesta sentència o aquest règim es posa i s'aplica estrictament, el cert és que tu no pots sortir de casa, és a dir, no pots de cap de les maneres allò anar-te'n i a la plaça, és més o menys així. No, està així, de moment no he sortit, eh? Molt bé, en aquests moments com estàs, Esru? Perquè és un altre tema preocupant, ja nosaltres també vam informar després de prop de 20 dies de vaga de fam, quin és el teu estat actual de salut? No, jo em trobo ja força bé, no estic allò per pujar al turó de l'home així d'una excursioneta, no? Però estic força millor, m'he engaixat ja 8 quilets i la cosa ja ha canviat molt, no? Després de, podríem dir, aquest període en qual t'has una mica retrobat amb tu, sobretot també a nivell de salut, quina és la teva visió de tota aquesta odissea que has passat? És a dir, quina és la valoració que em fas de la teva presó, en principi a la caserna del Bruc, posteriorment a la teva vaga de fam i llavors ja, com dèiem, aquesta recuperació. Així, mirant-ho a nivell global, què és el que en penses? A nivell global, en primer lloc, el que penso és que tot plegat és absurd. És absurd que un senyor, perquè presenti un paper que, segons diuen, la prensa fora de pla es pugui passar 7 mesos tancat a la presó, això és una cosa que dius... I més perquè vol fer el que ell pensa, no el que li fan fer. I encara una cosa una mica estranya, no? Per altra banda, tot el moviment que hi ha hagut al darrere, sobretot últimament amb la vaga de fam i tot plegat, trobo que ja deixant a part el fet que hagi servit perquè ja sortís d'allà dintre i és una gran cosa, coi, ha servit també perquè la gent conegui un problema greu que hi ha en aquests moments en l'objecció de consciència, i és que hi ha una llei que teòricament regula l'objecció de consciència i els nens diguem que ho encasilla, com toca fer a les lleis, però el que fa l'hora de la veritat és restringir aquest dret, que és un dret que teòricament hauria de ser totalment obert, i et diuen no has de fer segons això i d'aquesta manera i tal, i resulta que passa el que passa. Durant tot aquest temps, quin ha estat el tracte que has rebut per part de l'estament militar? És a dir,
en principi on estaves a la caserna del grup, posteriorment també a l'hospital militar. Quin és el tracte que has rebut? Home, no puc dir que m'hagin dit molt de xicot, oi? Perquè malament diríem, llavors no sabíem invitar d'aquesta gent. Home, molt bé, diríem, no? Però vull dir que... Llavors haurien de pensar ells el que feien allà dintre. Però sí que no tampoc no m'he trobat allò... Bueno, sí que m'he trobat algun cas, però molt puntual, allò d'un comentari i algun paio passava per allà, com ell que diu. Però no allò de gent que t'hagi estat fotent la punyeta i t'hagi complicat la vida pel fet aquest, no? Complicat la més del que ja la tenia complicada, vull dir, no? Vull dir, per exemple, allà al Bruc, bueno, jo era un mes dels que estava allà tancat i ja està. I a l'hospital, doncs a nivell mèdic, diem que amb el metge, molt bé, no? O sigui, el tio m'ha tenit, em va seguir molt bé el cas des del començament. Llavors ja hi ha la qüestió de com estava instal·lat allà, no? Que bueno, era un calabós i que realment no tenies la sensació d'estar en un hospital. No? Fins al moment, tant, un dia abans de plegar la vaga, precisament, que m'han portat a una habitació normal de l'hospital, jo fins llavors no vaig tenir la sensació d'estar en un hospital i realment era fotut, no? Perquè, per exemple, una de les coses que et trobes quan estàs en vaga no fa més que tens fred, no? Clar, no tens reserves i tens fred. Doncs allà, imagina una casa altíssima, sense calefacció ni res, i jo les passava negres, no? I et dic que estàvem gravant aquesta entrevista en directe perquè sona també el timbre del telèfon. El que sorprèn més d'aquesta odissea que has passat és la vaga de fam. Tu com no et vas plantejar començar aquesta vaga de fam i per què? Bé, això és un procés llarg, no? Vull dir, jo havia pensat, ja fa temps, no sabia ni com es feia, ni com anava, ni quines possibilitats hi havia, ni quins problemes podia tenir fer-ho. I bé, de fet, en aquell moment quan jo vaig pensar-hi, bueno, més que res pensar-hi, allò que m'ho va dir un nano d'allà, del calabós mateix, encara hi havia coses per anar fent, no? Papers per anar movent, allò que semblava que, bueno, mira, ara pues, amb això funciona, i surtis i tal, no? Llavors va arribar un moment que realment ja no semblava que la cosa no tenia sortida, i vaig parlar amb un del meu equip, m'ho va comentar ell, no? Diu, escolta, has pensat fer això? I jo li vaig dir, sí que ho he pensat, però no sé com va, no? Llavors, a partir d'aquell moment, vam començar a preparar-ho, i això hauria de ser a mitjan setembre, i pensàvem començar-la, de fet, no el dia 20, sinó el dia 11 d'octubre. Però llavors, ja per qüestions de coordinació amb la campanya que es va fer paral·lelament a la vaga, vam decidir començar el dia 20 d'octubre. També el que sorprèn més és el moviment que ha voltat entorn al teu cas. Suposem que després de sortir de l'hospital, suposem que com a mínim no pots sortir de casa, però almenys des de Barcelona aquí fins i tot has pogut veure cartells amb la teva fotografia cridant a la mobilització, sobretot a la manifestació també envers la teva llibertat. Què sent un quan veu, per exemple, la seva cara allò amb cartells i que sap que el seu cas doncs, ha sortit a les televisions, ha sortit al diari? Quina és la sensació que conté? Home, jo, al principi de tot, quan va començar tot això, em vaig quedar molt sorprès, no? Sí, jo sabia que estava allà dintre i que ho havia de solucionar, però ni molt menys no vaig pensar que pogués sortir una mobilització popular d'aquest tipus, no? Bueno, al començament tampoc no era el que era ara, no? El mes de maig, el juny de l'any passat, no sé, ja ho recordarà, es va fer aquest acte de Cardedeu i tot plegat, però així tot sí, em va sorprendre molt, no? Llavors vaig pensar, coi, en primer lloc també vaig pensar que, ostres, vaig estar content i, coi, ho vas agrair molt, no? I llavors, no sé, hi ha una cosa molt curiosa, no? Que més una vegada va passar allà, que et comentaven, hòstia, és famós, et deien, no? I jo pensava, sí, sóc famós, però preferiria no ser-ho i estar a casa, no? Vull dir que també és una cosa així una mica... una mica estranya, no? Mm-hmm. Però no, vull dir, més que res ja et dic una sensació d'agraïment, no? Perquè penses, coi, si hi ha tot això, vol dir que la gent... Molta gent del que hi havia allà no sabia ni qui era, i era, no? I la gent que m'enviava cartes també, vull dir... Perquè vas rebre moltes de cartes. Sí, vaig rebre un fotimer de cartes. Sobretot els dies de vaga, pensa que podria arribar cartes 6 o 7 cartes al dia, no? I totes, no només d'aquí a Barcelona, venien de Galícia, venien de País Basc, tot arreu, no? És clar, llavors, coi, això ho llegies i deies, val la pena continuar, no? De la resposta de la gent de Cardedeu també suposem que n'estàs molt content, especialment de la gent de Cardedeu. Vull dir, de tot el que ha mogut aquest cas i també de l'especial atenció que s'ha seguit a Cardedeu. I, per exemple, com a referència a l'acte que es va celebrar aquí al costat a l'Ajuntament de Cardedeu, per unanimitat, doncs, de demanar la teva llibertat. Suposo que això també et satisfà doblement, a part d'aquestes mostres, les de la gent que tens o has tingut més a prop. Home, esclar, evidentment, no? I més és el que... Més que satisfet aquest és el que et toca una mica més endintre, no? Perquè són gent que coneixes. Vull dir,
així com l'altre són gent que és d'agrair i tot el que vulguis, aquests a més hi ha una altra cosa, no? Perquè són gent que els veus cada dia pel carrer, o els veies, així ja els torno a veure, no? És clar, vull dir, és molt més important. Estem a punt ja d'acabar. De tota manera, evidentment, la pregunta que s'obre ara és el teu futur. Què és el que et passarà a partir d'ara? És a dir, com està el teu cas? La veritat, si vols dir, la veritat no ho sé pas, no? Jo, bueno, és que és una cosa que encara he de començar a parlar amb l'advocat. El que primer m'interessa és poder sortir d'aquí, esclar, no? Vull dir, hem aconseguit una gran cosa, que és que no estigui amb ells, que estigui aquí a casa amb els meus pares, però esclar, el proper pas és poder sortir al carrer, no? I poder anar a treure aquella pancarta d'aquí davant i tot això. Llavors, no n'he parlat amb l'advocat, de veure com s'ha d'acord de solucionar la cosa. Clar, evidentment jo continuo tenint els dos judicis pendents i tot plegat, no? El que sí que m'imagino és que, bueno, el fet que en aquests moments jo no sigui militar em pot facilitar les coses, no? Sobretot de cara a que em concedeixin la condició d'objector i tal. M'imagino això. I no és una cosa que hagi parlat amb l'advocat, sinó que, bueno, jo mateix m'ho he anat pensant i penses que potser pugui anar per aquí, no ho sé, eh? I, finalment, ja, quin creus que, o sigui, el teu cas pot ser de beneficiós per tot el conjunt d'objectors de consciència d'arreu, fins i tot de l'Estat, no només de Catalunya? Quin penses que, quin és la lectura que se'n pot treure d'aquest cas teu? És a dir, que és possible fins i tot que la gent que vulgui objectar fora de l'establert per llei també ho pot fer. És a dir, que això obre fins i tot alguna possibilitat perquè la gent que no ha tingut temps o que fins i tot està fent el servei militar ho pugui fer. És a dir, com veus el futur del que s'entén per l'objecció de consciència? Sí. Jo no ho diria tant com, diguem, que, bueno, que allò que se'n diu en jurisprudència, aquest serveix per als altres, no? Sinó que, més que res, el fet que hi hagi hagut tot aquest moviment ha provocat una sèrie de tensions, diguem, allà a Madrid, no? Vull dir, tu saps que, bueno, que hi ha hagut dues preguntes presentades per un parell de diputats. Clar, tot això fa replantejar-se una cosa que ja en principi estava replantejada, o sigui, estava qüestionada, perquè el Tribunal Constitucional està revisant tota la llei d'objecció. Si, a més a més, ja hi ha, a través dels mateixos diputats, ja hi ha una pressió perquè això acabi de solucionar-se, jo m'imagino que, bueno, potser el que haurem aconseguit és que s'acceleri aquest tràmit, perquè, bueno, realment ja fa més d'un any i mig, gairebé dos, que ha sortit aquesta llei d'objecció, també fa gairebé dos anys que es va presentar el recurs en el Tribunal Constitucional i encara no han respost, clar. Això realment és una mica penós, no?, perquè entorpeix molt les coses. Llavors, potser el que sí que és important és, en primer lloc, que, bueno, que la gent coneix això, i en segon lloc, que tot aquest moviment que hi ha hagut pot ser que acceleri els tràmits i que, bueno, que ben aviat puguem dir que, bueno, mira, ara ja podem objectar quan vulguem, que és el que realment interessa, entre altres coses, no? Doncs molt bé, d'acord, moltes gràcies.